L'obra que podeu veure en aquesta exposició és una obra que no té títol, és sense títol, i és del 2002. I és una col·lecció que vaig fer tota una sèrie amb figures carregades, que dic jo, que són unes versions de les figures del pessebre, però amb càrregues contemporànies, i on hi ha una pila de plats i olles trencats. Aquesta obra el que parla és del tema de les càrregues, que és un tema que porto temps treballant, aquesta idea de que tots anem carregats de, tant físicament com mentalment, com anímicament, és una metàfora. I aquesta idea de que hi ha tot de figures en miniatura que traginen coses incessantment, però de cop hi ha un accident, hi ha una cosa que canvia, no?, la situació. I una mica és aquest contrast, no?, d'anar una mica així encaminats i algun petit accident casolà o qualsevol cosa a la vida que ens fa canviar la posició o la manera d'estar. Em van convidar demanant-me aquesta obra i els deien, no és una obra que hagi pensat amb la temàtica de la guerra, directament, però sí que indirectament, evidentment, tracta d'un petit o un gran accident o un canvi. I, evidentment, les guerres el que fan, i ho estem veient per desgràcia ara mateix, el que fan és trencar tota vida, no? tot inèrcia de vida o tota rutina. No? I una mica l'obra, per tant, es podria mirar des d'aquesta òptica. O jo ara sempre penso que el que fa és llançar reflexions, llançar preguntes, i que l'espectador i l'espectadora davant de cada obra reacciona i reflexiona de coses, no? Jo no crec que pugui canviar la vida i la societat, però sí, potser petits pensaments i petites mirades, i sobretot convidar la reflexió. Una cosa molt trista, no?, que cal parlar de les guerres, ara mateix en tenim dues ben a prop, desesperadament llargues, i bueno, ni llargues ni curtes, no? No s'han d'acceptar, vull dir que és increïble que la humanitat se segueixi barallant i discutint per territoris i per mil coses, no? Vull dir que no n'aprenem, que som tremendos. Per desgràcia, se segueix, no?, tinguent que posar davant aquest tema, no? I penso que aquesta exposició és molt necessària ara mateix.